El senyor Rigarfon, com tots saben, ha deixat el seu càrrec de secretari de mobilitat del govern i ha passat a ser president dels ferrocarrils de Catalunya, però ell continua implicat en el tema de la variant. La reunió aquesta que vàrem fer amb en Ricard, n'he fet alguna altra, però la reunió aquesta última, que crec que és la que de la que estem donant compte, és una reunió conjunta dels tres alcaldes, de l'alcalde de la Vall d'en Bas, en Lluís Amat, de l'alcalde de les Preses, en Pere Vila, i jo mateix, més alguns tècnics, per veure l'estat del disseny del traçat entre la sortida d'Olot i la rotonda de les rodes. Això està pràcticament tancat. La voluntat era poder-ho fer-ho públic ja durant aquest mes de juliol. Hi va haver una petició de que si podíem esperar una mica més per anar-ho parlant directament amb els veïns, sobretot per part de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, i no ens va semblar que hi hagués cap mena de problema, i per tant es farà, en principi, hi va haver una nota de premsa, que això sí que vàrem demanar com a, però almenys expliquem-ho, perquè anem dient el que passarà i llavors van passant els mesos i ningú no surt res. Una nota de premsa on hi ha el compromís, on hi ha el compromís que en el mes d'octubre s'iniciarà els tràmits públics de declaració d'impacte, en fi, tots els tràmits que s'han de fer, que jo no els sé detallar-los exactament, en relació a aquest tram de la variant. La reunió amb en Ricard va ser per parlar d'això, també afegir-hi que també vaig anar un dia, que també els he donat compte, penso que era aquest dematí, a la Junta de Govern, a parlar amb el senyor Damià Calvet, em va citar al Parlament, vaig estar al Parlament, i també va ser un motiu de parlar, no?, de la variant i d'altres temes, que ell també, doncs, el dia que va estar aquí a Olot, en el volcà de Santa Magdalena, també va dir-ho, respecte a aquell calendari que el govern de la Generalitat havia plantejat en el seu moment i que el conseller Rull havia plantejat en el seu moment, que és tràmits, sobretot per la part Vall d'en Bas, les Preses, el 2019, tràmits públics i així, perquè a mig 2020 puguem tenir tots aquests tràmits fets. La voluntat és que quan això, no, perdó, 2018, per poder-ho tenir aprovat el 2019, quan veiem que això està aprovat o està molt avançat ja i veiem que sí que hi ha un consens que és necessari, licitació ja de les obres del que seria la part d'Olot d'aquesta variant, que és el túnel, un túnel que tardarà bastant més temps a fer-se que les altres parts, i això és el que fa referència a la Generalitat. Començar a construir el túnel, mentrestant s'acaben de fer tots els tràmits, per una cosa que ja veiem ben orientada després d'haver passat els tràmits ambientals de les Preses Vall d'en Bas, i en el moment que tinguem tot això fet també es faci la licitació del tram les Preses Vall d'en Bas, que evidentment hi ha d'estar-hi molt menys temps de construcció que no pas el túnel d'aquí a Olot. I per parlarem amb això, ens queda el tema de Madrid, de la variant de Madrid. Amb el senyor Albert Bramont vaig estar parlant amb ell perquè ens ajudés, hem tornat a demanar hora perquè evidentment han canviat els responsables de Madrid del Ministeri, el secretari general d'Infraestructures, no sé exactament de quin nom té en aquests moments, el director general de Carreteres, han canviat, no ha canviat la secretària amb la que ja hi tenim una relació, li hem tornat a demanar-li hora i esperem que, doncs, que a través del senyor Ramon ens donin hora aviat i es reafirmin, no entendria una altra cosa, que es reafirmin amb els compromisos que havíem arribat i que realment els compleixin, és a dir, encomanin a la Generalitat o deixin o autoritzin o signin el conveni amb la Generalitat que autoritza la Generalitat a fer l'estudi, els estudis d'impacte, els estudis ambientals, els estudis per acabar de definir el traçat de tot aquest tram que li correspon a l'Estat, i que en aquest mateix conveni es comprometin a que quan es desenvolupin les obres ells pagaran a mesura que es vagin fent certificacions d'obra. Això eren els acords que havíem arribat per la variant i per tant jo entenc que els hauríem de mantenir. Suposat que alguna cosa d'aquestes s'endarrerís, doncs mirarem quines alternatives hi ha i jo espero que això avanci i que realment hi estem arribant en el moment en què puguem començar a veure obres per la variant.